A la Fageda no fan gens de por als reptes, ni els d'alçada com aquest. És el primer assaig de l'espectacle Dreams de la Fura dels Baus adaptat per a persones amb discapacitat. Ara fan la coreografia tocant de peus a terra, però el dia de l'estrena s'enlairaran fins a 40 metres d'alçada. Hauran de ballar, però hauran de fer una coreografia suspesos, per tant, per ells és important que se'ls hagi anticipar una mica tot el que pot passar, què és el que necessitaran, i és una mica el treball que fem. Me parece muy lindo, una experiencia para mí, que es la primera vez que hago esta presencia, así que me gusta hacer esto. Farà molta impressió davant de tothom i de l'alçada també farà impressió. Hi participen 60 voluntaris, tot i que a la xarxa humana se n'hi enfilaran una quarantena. De seguida es van apuntar al repte i ho han fet tant persones amb discapacitat com educadors. Un repte d'una cosa que tothom té les seves pors, emocionalment no és pas fàcil enfilar-te tants metres i tot ens acosta, i jo crec que és un repte personal per molts d'ells. I és una oportunitat que no es presenta cada dia poder fer aquest espectacle. El que generarà entre nosaltres tot el treball previ, l'emoció del mateix dia i l'experiència compartida, no? Una experiència que s'ha fet amb èxit a Manresa i que a Olot s'enlairarà el 12 de novembre al Festival Lluèrnia.